Les terrasses ens agraden a tots, tots som usuaris de les terrasses, són un actiu de la ciutat, són un tret d'identitat de la nostra ciutat, és patrimoni de tots, donen vida als nostres barris, donen llocs de feina i formen part, en definitiva, de la ciutat mediterrània que és Barcelona. Calia una norma que fos clara i que fos eficaç, que tingués en compte els espais singulars i les necessitats de cada un dels territoris. I crec que aquest principi d'acord que hem aconseguit s'apropa a aquest sentit comú que tots hem dit defensar en algun moment, no? De que tots volem ser usuaris d'aquestes terrasses que entenem que és un patrimoni de la ciutat i alhora que tots volem que aquest gaudi de les terrasses sigui compatible amb la resta d'usos de l'espai públic. Doncs crec que aconseguim un principi d'acord que reforça aquest sentit comú, que dona tranquil·litat i dona estabilitat a un sector que és cabdal a la nostra ciutat.